Vale, Cèrvols, hòstia puta, vaya dia per celebrar avui, i no per haver guanyat el Girona, però avui estic molt content, molt content perquè avui es queden les coses clares i avui al Barça tornem a ser un equip amb, que és fiable, a veure si m'explico, perquè sí que és veritat que portem una temporada increïble, hem tingut bones ratxes, altres anys també, que vulguis, però ara mateix és un equip que és fiable i al 100%. Els altres jugadors, els altres equips ja venen avui, el Girona ja s'ha vist a la segona part que han lluitat, han fet un partit de tancar-se una mica, perquè al principi de temporada ens passava això de que el Barça comença matxacant, comença mossegant com a bèsties i després si els hi vas calmant la set aquesta amb la que comencen s'acaba apagant i pues els hi pots liar una segona part guapa, interessant, però és que ara ja no tinc ni aquesta sensació de dir, hòstia, com no ho ha solventem això en 30 minuts, 3 gols així d'inici i després no puguin remuntar-nos, ho tenim cru. No. Ara és al revés. Ens van pillar la tàctica de que començàvem així, doncs ara si se'ns tanquen, els cansem a ells i després de la segona part és que cau pel pes del joc, cauen els gols pel pes del joc. És una passada. És una passada el que Hansi Flick està fent. Us dic una cosa, Hansi Flick, aquest tio, el que aconseguirà al final és salvar una institució que se'n anava a la merda. O sigui, recordem-nos que al final, quan els resultats no acompanyen, sempre es tapen les merdes més grans, però és que ara que els resultats estan anant bastant bé, bueno, bastant bé, no, estan anant increïbles, impressionants, immillorables, totes les merdes d'econòmiques i totes aquestes coses que tant sortien i tant, cada cop se senten menys. O sigui, al final, jo no recordo cap equip que hagi guanyat títols d'una temporada, perquè no oblidem que estem a Champions i que tenim opcions aquest any, per mi som dels favorits a guanyar-la, i la Lliga tenim, si seguim amb aquest ritme, té pinta que també podem tirar de títol de Lliga. Al final jo no els he vist equips que fessin doblets o triplets o merdes així i després estiguin malament l'any següent econòmicament, l'hagin liat el que vulguis, però al final l'equip es reforça i bueno, és un espectacle. Aquest tio el que està fent és que millorar a tota la plantilla. Jo avui he flipat amb gent com Gerard Martín. Si recordem el primer dia que va jugar Gerard Martín, o sigui, aquest home no és nivell equip per guanyar la Champions, això és el que dic, això està clar, jo ho mantindré, com mantinc amb jugadors Casador, potser, diguéssim, que són jugadors, bueno, però la manera en millorar Gerard Martín del primer dia que va jugar, que el xaval se'l notava que estava una mica, aviam si puc quedar bé al nivell ara, com a mínim la seguretat amb la que juga, sap que se li donaran minuts si es compleix, si vull dir, fins i tot t'estira una miqueta al rotllo ofensiu, una mica, vull dir, jo no havia vist una gestió tan bèstia, tan ràpid jo no recordo cap equip que hagi seguit, o potser m'he perdut algun entrenador, però jo no recordo, joder, aquesta llum me la liarà avui, cago en la puta. Bueno, aquí, a oscures seguirem, és lo que hi ha, tu. Jo no recordo un entrenador que hagi fet mai una gesta així. En fi, el partit, el que dèiem, o sigui, ens el comencen fent una miqueta a sopa, ens intenten tancar-se el màxim que es pugui, tirar, és el que has de fer contra el Barça. La primera part, per cert, el del penalti bueno, seria polèmica d'aquesta de que l'any passat ja ens l'haguessin liat, Xavi s'estaria queixant, seria tot una merda i tal. M'agrada que tant ni així ens funcioni, perquè és polèmic, o sigui, tant de queixar-se, que si casa un Negreira i tot, un collons s'ha vist que un penalti que després es comprova al VAR i es veu que està dintre, de cop i volta no és ni falta, una falta que era falta, perquè era falta, això no és discutible, de cop i volta al veure que és a dintre se li il·lumina la ment i no és falta. Bueno, en fi, el bo és que no ens hem de queixar gaire perquè després som diferents. Al Barça, Xavi, o sigui, Xavi, pobre xaval, també a vegades pensar-ho, que aquest no crec que aixequi cap, perquè aquest home va dir coses com que al futbol modern ja no existeixen les golejades i que bueno, pot passar una vegada, no sé què i tal. Aquí cada dia és una festa, això ara, vull dir, de 4 quants cops haurem guanyat, no sé, hi haurà una estadística o alguna cosa, però hem fotut reals pallisses en aquesta temporada
i tampoc, vull dir, és per a l'estil de joc, o sigui, l'estil de joc que té el Barça ara mateix és una màquina aplastadora com era el Bayern de Múnich de Flick també. És una màquina que et va aplastant. Durant 90 minuts són putes fieres que no pararan. Pam, fer jugades. A més amb calma, que és el que estan aprenent bastant gent com la Minda, vull dir, jo te la intento fer. No surt? Bueno, ja ho tornaré a provar. Anem fent. No tenim la possessió, la tenim nosaltres. Anem atacant, anem... No, i al final, pues així, al final pues, acaben entrant. Acaben caient, 4, cap a caixa, i ja està. I ja està. I la polèmica aquí s'acaba, i punto. I que parlem d'una altra cosa. És al·lucinant. Gent com Frenkie de Jong, avui, no ho sé, jo m'estava fregant els ulls, estava dient, no sé si estic veient no sé, una mentida, és una intel·ligència artificial o aquest tio ens estava prenent el pèl o tot, és que bueno, aquest tio avui està intentat fer una ruleta, l'he sortit malament, però vull dir que estava, no sé, jo crec que l'ha amenaçat de mort o alguna cosa a Flick perquè està traient un nivell d'aquest xaval que bueno, per mi segueix sent venda perquè, bueno, al final tot això són milions que no comptàvem que valdria, però partits com el d'avui sumen i aquest tio està pujant, s'estassarà més i jo crec que, a veure, hem d'intentar no perdre qualitat de la plantilla, però no ens podem oblidar d'on en ve De Jong, que vull dir que aquest home, només per la cara dura que estava mostrant que podia i no volia, ja a mi ja me la toca, però bueno, el partit d'avui, que és a lo que anem, és impressionant. Pedri sempre està... Vull dir, Pedri ja està sempre al nivell de 10, de posar-li un 10 per partit, ja. I a mi em flipa Lewandowski, la veritat. Jo estava pensant en el primer gol que ha marcat i estava pensant que nosaltres sempre estem parlant de tindrà l'edat que tindrà, això no canvia, però sempre parlem d'altres jugadors i delanters que Haaland, que si l'altre, que si no sé què i tal. Jo, el primer gol que marca Lewandowski avui, sincerament, no sé quin jugador te'l pot marcar així. O sigui, la mentalitat de Killer al segon gol també és al·lucinant, és de Killer. I després, o sigui, la mentalitat de Killer arriba fins al punt de que jo he escoltat el postpartit que l'han entrevistat i aquest home no sé si ha dit 40 vegades la paraula gol en el seu discurs, preguntaven coses, responia una altra de gol, si hacer gol, muchos goles, gol, perquè si es gol, entonces gol, i però aquest home no es pensa en gol, això és una mentalitat impressionant, un tio que sempre ha portat el mateix cabell, no està ni per hòsties, mai es fa ni un bigotillo ni una hòstia, només deu pensar en gol, està cuinant a casa, és una perla això. A part, diré, o sigui, els gols que fa, la majoria de gols que fa, a part de que molts se'ls inventa, o sigui, no s'associa molt tampoc, és l'únic que li afecta en l'edat, o sigui, no s'associa molt, però és que al final, què necessites més? És com que dius, bueno, potser jugues amb una mitja persona menys, com que dius, no, una mitja persona, però aquesta mitja persona t'enxufa 2 de cop i volta, perquè has fet 20 passes i aquests, doncs 2 van dintre, llavors, a mi això ja pot tenir 80 anys si està allà davant i va marcant, o sigui, al final tampoc ens hem de tornar bojos amb les edats, perquè el posicionament és el que té un nou, pots córrer molt i pots ajudar molt i tal, però després li està contagiant a Ferran Torres, o sigui, jo estic segur que Lewandowski ha agafat i ha dit, Ferran, vine amb mi totes les tardes que t'ensenyaré les coses, perquè el gol que ha fet és de l'escola Lewandowski, controla amb una pota i li fots amb l'altre creuada i punto, i això és de delanter polaco tossut, i crec que a Ferran és com un lienzo, un blanc, aquest home l'estan jugant, diuen, tu tens, el que passa que ets curt com la cigala d'un nen. Llavors, vine, el deuen tenir una setmana cada una a casa seva i no sé, li ensenyen perquè Déu-n'hi-do. Quina passada. De veritat que jo no sé si fan controls antidòpings, que suposo que sí que els fan, o no, potser tindrem un susto perquè el nivell que estan agafant tots no té cap mena de puto sentit, Mira, us diré que a mi Araujo també em dona molt pel cul, quasi cada dia que surt em dona pel cul que la circulació amb la pilota vagi més lenta amb ell,
que faci passes per portar les mans al cap, bueno, moltíssimes coses, que defensivament a vegades fot cantades que no tenen cap sentit. A mi ho sento molt, però no el acabo de tragar, però avui ha estat allà. Vull dir, algun moment sí que sempre em posa, però ja és per altres dies, però crec que avui ha fet un partit bastant senyor i quan el fa doncs s'ha de dir també, però bueno, la veritat és que aquest també té els peus molt fora. I poc més a explicar el partit. A mi el que vull transmetre, la meva opinió és que ara mateix, durant molts trams de la temporada, hem tingut dubtes de dir, bueno, ara potser el següent partit hi ha un bajón, o a veure si no, si ara no, ja dic, no, si no marquem els 30 primers minuts, després no sabrem, se'ns aturarem, no tindrem, quan hi hagin canvis no hi haurà més, acabarà, baixarà el nivell de l'equip. Ara mateix a mi el que em demostra que Hansi Flick és un puto geni de la hòstia és que últimament ja no m'entero de res dels canvis que fa, o sigui, dius, fot aquest, treu aquest, però què estàs fent? Per què fots ara aquí? És igual, és igual. Ara, això és perquè ell està allà i nosaltres no estem allà. I a mi hi ha molts entrenadors que veus que fan una miqueta el que tu faries o el que veus lògic, però aquest home no, aquest home cada dia, ara pues poso Araujo i ara que aquest aquí, no sé què, i ara foto a Valde davant i que jugui Gerard Martín en el canvi, me la pela, i tu dius, bueno, faci, senyor mestre. Nosaltres no podem aquí dir-te el que està bé i el que està malament perquè estàs fent coses que no tenen cap sentit, o sigui, és al·lucinant. Vull dir, jo ara mateix veig aquest partit i el de la Sasuna i veig que és molt difícil ara mateix que no guanyem gairebé tot el que se'ns posi davant. Vull dir, pot ser que a Champions fotem una trupassadeta i després se'ns contagi a la Lliga una mica així, i agafin por, perquè aquests xavals, no, recordem que els nostres objectius a principi de temporada no tenien res a veure amb el que estem vivint. Llavors, potser que al final ens anem ara aquí venint amunt, posem una mica els peus a terra perquè pot passar de tot. Però els veig volant, els veig que estan ja han agafat la velocitat crucero i no hi ha manera de parar aquesta gent. És molt difícil que jugant com estem jugant els 90 minuts, donant pel cul al camp rival, i a sobre tenint a Lewandowski que està enxufant, tenint a Lamine que està liant unes que flipes, no hem jugat ni amb Rafinha avui, que Rafinha suma el que no està escrit últimament, tot això, clar, no veig jo rival que ens pugui, no sé, no veig qui de dir aquest, si ens pararà, no ho veig, haurien de ser tropassades nostres. Per tant, em vaig contentíssim avui, em sap greu pel Girona, és el que hi ha, cauen bé, però aquí no hi ha amics, i la Lliga va per partits així, i el Madrid és molt puta, i no li deixarem ni aigua, i els partits s'han de banyar, però sí que amor sempre pel Girona, però quan toca contra nosaltres, cataclac, a tothom per caixa, és el que hi ha. Bueno, xavals, ens veiem d'aquí poc perquè aquí no es para de jugar aquest esport, carregar una miqueta la llum aquesta, que no quedar-me a les fosques per següent vídeo, i poseu-li like, subscriviu-vos, tota la polla, aquesta campana, perquè després no l'entareu quan hi ha vídeo, després la prèvia, doncs és abans, la prèvia aquesta no la vaig fer també, sap greu, però espero poder fer la prèvia i el partit de dimarts o dimecres, ja no en recordo. En fin, venga, chavales, feu tot això que us he dit de subscriure's i hasta el pròxim vídeo.